Benvinguts i ben tornats a Setmana Santa, nois i noies, nens i nenes. Tinc una terrible notícia per dir-vos, i és que un drac maligne, escamat i alat s'ha vist a la comarca del costat. I diuen que arribarà just aquí, a Parets, i és possible que faci cau a Gallecs. Això tot està informat perquè molts especialistes de molts racons del món, sobretot de la Xina, han estat mirant i remirant les posicions d'aquest drac. Així doncs, si volem aturar que el terrible i maligne drac us devori a tots i a totes, feu-ho saber a tothom que ha de participar en aquest projecte. El doctor Orbirix i la doctora McGill us visitaran aula per aula i us explicaran, com a especialistes draconians, l'alimentació que ha de seguir un drac. Així que, si tots participeu en aquesta recol·lecta de receptes, és possible que aturem que Parets es quedi sense nens, sense nenes, sense pares, mares, avis, àvies i, sobretot, gossos i gats.